Bé, em perdoneu, però així suposo que s'entendrà millor. Benvinguts i ben retrobats, perquè tornem ja una mica a la normalitat, és a dir, a partir d'ara, i esperem que això no sigui un exemple, és a dir, sinó la norma. És a dir, la conferència avui és una mica d'homenatge també, és a dir, al Dia de la Llum, i a partir d'ara ja deixo la paraula a l'Àngels perquè faci la presentació del conferenciant i tal. Per la gent que ho estigui mirant a través del Zoom, si tenen alguna pregunta, que les posin en el xat i que jo al final de la conferència els llegirem tots i llavors al fons anirà contestant a les preguntes que siguin. Perfecte. Àngels? Bona tarda a tothom. Potser, amb el vostre permís, em trauré la mascareta, perquè parlar amb mascareta és una miqueta complicat. Avui tenim el plaer de tenir entre nosaltres l'Alfons Puertas. L'Alfons Puertas és meteoròleg de l'Observatori Fabra i gràcies a la seva activitat científica resulta que té l'ocasió, a part de seguir els fenòmens meteorològics, de poder-los fotografiar. I aquestes fotografies són molt interessants perquè també demostren tota una sèrie de fenòmens lluminosos que són apropiats per fer homenatge al Dia de la Llum. L'Alfons Puertas és llicenciat en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona, és membre de la secció meteorològica de l'Observatori Fabra des del 2002, és coautor amb el doctor Javier Martín Vide de l'Atlas de Núvols de l'Observatori Fabra, Premi Crítica de Serra d'Or de 2019, a publicació científica i vocal de la Junta Directiva de l'Associació Catalana d'Observadors Meteorològics. Jo crec que la primera cosa que em sembla adient de dir és que deixo a l'Alfons que presenti les seves fotografies, que les comenti com cregui adequat i tots en gaudirem. Són molt interessants. Endavant. En primer lloc, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Societat Catalana de Física l'amable invitació que a través del senyor Vallmitjana es va fer arribar a l'Observatori Fabra per participar en aquest acte de commemoració del Dia Internacional de la Llum que se celebra el 16 de maig, amb la nostra humil aportació des de la secció meteorològica de l'Observatori Fabra. Agrair també a totes les persones que esteu aquí presencialment i a totes aquelles que es connecten a través de les xarxes. Si em permeteu, faré una petitíssima explicació d'en què consisteix la nostra feina, la feina de la secció meteorològica de l'Observatori Fabra i com l'encaminem específicament a l'observació meteorològica i específicament físicament la part de fotometeors, l'observació de fotometeors. Per fer aquesta petita introducció, doncs, simplement presentar-vos el que es considera un meteor en ciència física. La meteorologia és la ciència que estudia els meteors, no els meteorits. Aquest concepte ha de quedar clar. I meteor es considera qualsevol fenomen generat, observat a l'atmosfera o sobre la superfície de la Terra. Hi ha molts professionals que es dediquen a aquesta feina, però no tots fem el mateix. Hi ha alguns professionals que es dediquen a l'observació dels meteors i, per tant, fem un observatori meteorològic. Hi ha professionals que es dediquen a estudiar la gènesi, la formació dels meteors, i hi ha d'altres professionals que es dediquen a la previsió dels meteors. Surten per mitjans de comunicació, són molt coneguts. Per aquesta feina pública, també molta gent es pensa que tots els meteoròlegs ens dediquem a la previsió, i no és així, és només una part. I en particular, a l'Observatori Fabra, la secció meteorològica, quan fem la nostra feina d'observació, la fem a sobre de dos grans pilars. Per una part, hi ha la feina visual, la que no necessitem cap instrument per fer-la a diari, i és l'observació, la detecció de qualsevol meteor que es produeixi al voltant de l'observatori, pràcticament en qualsevol moment del dia. Hi ha una classificació dels meteors, aquí la podeu veure, a la part inferior esquerra de la diapositiva, hidrometeors, litometeors, fotometeors,
electrometeors o meteors eòlics en funció de quin és l'agent principal en cadascun dels meteors. Per descomptat, en els fotometeors el principal agent és la llum i probablement siguin els meteors més nombrosos i també bona part d'ells els menys coneguts. Per tant, és molt escaient aquesta ponència perquè hi ha molt contingut per ensenyar i per explicar i probablement a molts dels oients o dels espectadors doncs, segurament els descobrirem fenòmens que no coneixen, que no han vist mai, no per poc freqüents, més aviat al contrari, sinó perquè no són sorollosos, no fan destrosses, potser no són molt espectaculars, però sí que són molt curiosos. L'altra part de l'observació és la instrumental, la que ens dediquem a mesurar el valor de diverses variables meteorològiques amb els aparells degudament homologats, adquirits, instal·lats de manera adequada per mesurar. Si només tinguéssim instruments, seríem una simple estació meteorològica. Per sort, l'Observatori Fabra manté personal que ens fa seguir sent un observatori que detecta molta més informació que no pas la simple estació meteorològica. De fet, la gran majoria de fenòmens els detectem visualment i la principal eina per immortalitzar un fenomen observat visualment és la càmera fotogràfica. Per tant, la càmera fotogràfica és un estri que fem servir pràcticament a diari en un observatori meteorològic. Molt bé, doncs ja hem encaminat una mica més directament al fotometeor. En primer lloc, dono la definició, fenomen lluminós generat per la reflexió, refracció, difracció o interferències de la llum solar o lunar. No seré molt tècnic en aquesta ponència, no ho pretenc per no avorrir-vos. És una ponència 85-90% visual, fotografies. Sí que haig de fer alguna part més tècnica per donar base al que explicaré. Hi ha aquí un petit llistat, no dic que us sembli molt llarg, és un petit llistat dels fotometeors que aniré desvetllant al llarg d'aquesta ponència, amb molta fotografia i amb una mica d'explicació de cadascun d'ells. N'hi ha d'altres, simplement el temps o fins i tot la manca de fotografies, perquè encara no hem estat testimonis de tots els fotometeors possibles i alguns fins i tot impossibles d'observar des del mateix Observatori Fabra, com tindré l'ocasió de demostrar-vos. Aquesta petita llista és la dels principals fotometeors que aniré desvetllant al llarg de la ponència. Començaré sent poc original. Si us presento l'Arc de Sant Martí, estic segur que el coneixeu de sobres i no és cap sorpresa presentar-vos l'Arc de Sant Martí. Bé, en qualsevol cas, espero que la difusió de la imatge sigui prou de qualitat perquè es pugui visualitzar en aquesta primera imatge tant l'Arc de Sant Martí principal, que és el que més o menys estic assenyalant amb el cursor, com el secundari, que d'una manera molt més lleu apareix per sobre del principal. En aquesta ocasió tenim un Arc de Sant Martí secundari per sobre del principal. Bé, això no és cap sorpresa. Sí que he pensat fer una petita explicació de com es forma l'Arc de Sant Martí, molt breu, perquè possiblement és una de les coses més senzilles en quant a l'explicació de fotometeors. Utilitzo el fenomen de la refracció de la llum, molt simple, el desviament de la llum quan travessa un medi d'una determinada densitat i passa a un altre medi d'una densitat diferent, com podria ser el pas d'aire a aigua. La llum, quan passa de l'aire a l'aigua, es desvia i aquest fenomen s'anomena refracció. Passaré a aquesta diapositiva més aviat. Bé, em baso en la vostra experiència perquè tots vosaltres sabeu que l'Arc de Sant Martí es produeix quan està plovent i fa sol a la vegada. Quan tenim el sol a la nostra esquena i a davant nostra tenim una cortina de precipitació. Bé, quan aquestes gotes d'aigua estan caient davant nostra, en aquestes gotes es produeix de manera espontània refracció, reflexions diferents que fan desviar la llum i que ofereix uns màxims d'intensitat, en el cas de l'Arc de Sant Martí primari, és el que estic assenyalant, ofereix un màxim d'intensitat de retorn, que seria aquest feix d'aquí baix, als 42 graus. Els 42 graus seria l'angle entre el feix de llum incident i el feix de llum sortint amb el vèrtex a la gota. Les gotes que estan en l'angle adequat són les que retornen llum a l'espectador. L'Arc de Sant Martí no és pas una cosa estàtica, sinó que
contínuament estan caient gotes d'aquella cortina de precipitació que tenim davant nostre i només algunes, les que passen per l'angle adequat, envien color a l'espectador. I aquestes gotes que estan enviant color a l'espectador contínuament estan caient perquè estan canviant perquè estan caient davant de l'espectador. Per tant, és una successió de gotes que només les que passen pel lloc adequat en el moment adequat retornen aquest màxim de llum que l'observador percep com una figura estàtica que és l'arc de Sant Martí. Bé, he tornat a la diapositiva original perquè vull que s'hi fixin en aquesta diapositiva original i la comparin amb la següent. Pràcticament la mateixa perspectiva, pràcticament la mateixa composició, però amb una diferència notable, l'arc de Sant Martí sembla més rebaixat, està molt més baix. Puc tornar a l'anterior i podem fer la comparació directa, l'arc de Sant Martí molt més rebaixat. L'arc de Sant Martí, suposo que també apel·lo a la seva experiència, no sempre té la mateixa altura, depèn de l'altura del sol darrere de l'espectador. Quan el sol està molt baix, a l'esquena de l'espectador, és quan la posició adequada perquè les gotes produeixin el fenomen és més elevada davant de l'espectador. I l'arc de Sant Martí és més elevat sobre l'horitzó que té davant just a l'espectador. Si el sol va pujant per l'esquena de l'observador, l'arc de Sant Martí va baixant. No és que es vagi reduint, sinó que va baixant literalment d'altura. Amb la qual cosa, quan més alt està el sol, més baix està l'arc de Sant Martí que podem veure davant nostre. I no sé si es veurà bé la següent fotografia, perquè està poc contrastada la part de l'arc de Sant Martí, però la idea, aviam si un segon, que... Vale, aquí. La idea és poder percebre més o menys aquesta altura molt baix, en aquesta panoràmica sobre la ciutat de Barcelona, en aquesta altura apareix un lleu arc de Sant Martí, molt baix. Molt bé, és probable que amb la intensitat de llum que tenim en aquesta sala sigui difícil de percebre. En qualsevol cas, si el veuen, em poden dir si l'estan veient o en tot cas indicar si els tècnics poden baixar llum per facilitar aquesta visualització. Vale? En aquesta ocasió, fixeu-vos que fins i tot la mateixa ciutat de Barcelona no està il·luminada pel sol. El sol està a l'esquena de l'observador, però en ombra, l'observador està en ombra i sí que il·lumina el sol, aquests núvols que hi ha sobre el mar, els quals tenen una lleu precipitació, prou com per produir un arc de Sant Martí molt baix, amb un sol molt alt a l'esquena de l'observador. Bé, aquest és un dels primers, entre cometes, descobriments que m'agradaria fer arribar al públic. La realitat de que l'arc de Sant Martí no sempre té la mateixa altura, sempre té la mateixa apertura, però pujada o baixada davant de l'espectador en funció de l'altura del sol a l'esquena de l'observador. També, coses que segurament ja saben vostès, l'arc de Sant Martí no sempre és complet perquè la pantalla de precipitació que tenim davant no sempre és prou ampla. Només allà on hi ha una franja de precipitació i li arriba la llum es pot produir el fenomen de l'arc de Sant Martí. Molt bé. Doncs fixin-se ara en aquesta fotografia perquè ja aporta una altra novetat. En aquesta fotografia, de nou, tornem a veure un arc de Sant Martí principal, ben lluent. Quan l'arc de Sant Martí principal és ben lluent és quan és probable veure al seu costat l'arc de Sant Martí secundari, el que estic assenyalant, molt més tènue, però present quan el principal és molt lluent. Aquesta fotografia, evidentment, feta des de l'Observatori Fabra, com la majoria, no totes, ja... Es veurà clarament quines no són fetes des de l'observatori, però necessàries. L'interès principal d'aquesta fotografia és que, tal com la imatge insinua, fixeu-vos que l'arc de Sant Martí té una tendència a tancar-se per la part inferior de la imatge. És a dir, des de l'Observatori Fabra, l'horitzó, és a dir, el terreny, està 400 metres per sota de l'observatori. És a dir, tenim precipitació per dalt, per davant, però també podem tenir precipitació per sota de l'observatori, en el precipici cap a la ciutat de Barcelona. I si en aquesta caiguda cap a Barcelona hi ha precipitació, hi ha gotes i li arriba la llum, l'arc de Sant Martí es pot prolongar per baix amb aquesta intenció de tancar-se. Sembla que tingui una intenció de baixar cap a baix i anar tancant-se, perquè en realitat l'arc de Sant Martí, clar... La manera més habitual de veure'l és com un arc perquè estem a nivell de carrer, de terra, i per sota doncs, tenim terra, no hi ha aigua. Però si estem amb una altura important i podem tenir precipitació per sota, l'arc de Sant Martí més complet, i aquesta fotografia no està feta des de l'Observatori Fabra, doncs seria aquest.
En realitat, és un cercle de Sant Martí. Quan la pantalla de precipitació està per sobre, per davant i per sota de l'observador d'una manera completa, l'arc de Sant Martí, tant el principal com el secundari, poden acabar sent un cercle. I aquest és el concepte, potser novedós, que sí que volia transmetre, el primer concepte novedós en quant a l'art de Sant Martí, perquè encara tinc més propostes per sorprendre'ls. Bé, fins ara he fet tota la reflexió de la formació de l'art de Sant Martí doncs aduint l'existència d'un sol darrere de l'espectador. És normal. A la Terra doncs, està orbitant al voltant del sol, doncs en el nostre paisatge l'habitual és tenir un sol. Però què passaria si darrere de l'observador no n'hi hagués un sol, sinó que n'hi hagués dos? Això astronòmicament no és possible, però hi ha una situació molt semblant, i és tenir darrere de l'espectador el sol i una capa d'aigua on s'hi reflexi el sol, i per tant tenir dos focus de llum a l'esquena de l'observador. Quan tenim dos focus de llum a l'esquena de l'observador, un per sobre de l'altre, es poden produir dos arcs de Sant Martí, un més alt que l'altre. I aquest seria una mica el resultat. La primera imatge que us presento, no des de l'Observatori Fabra, evidentment, perquè a l'Observatori Fabra no és possible aquesta combinació de tenir una capa d'aigua extensa per darrere de l'observatori. Fixeu-vos en la situació, en la foto realitzada des d'un vaixell, es veu clarament una làmina d'aigua i es veu aquesta mena de dos arcs de Sant Martí creuats, creuant-se. Aquest primer que assenyalo seria l'arc de Sant Martí principal i per sobre d'ell, és a dir, està elevat, hi ha una intersecció, però està elevat, hi ha aquest arc de Sant Martí de reflexió produït per la imatge reflectida del sol a la capa d'aigua. Tenir dos focus de llum implica dos arcs de Sant Martí, un per sobre de l'altre, on hi ha una intersecció, perquè estem separant lleugerament dos cercles o dos semicercles, però amb una intersecció. Això en el cas d'un arc de Sant Martí principal i el seu arc de reflexió. Però anem a complicar la proposta. Si el que presentem és un arc de Sant Martí principal amb un arc de Sant Martí secundari i tots dos amb el seu arc de reflexió corresponent. El resultat és una imatge com aquesta en la que tenim quatre arcs de Sant Martí en el mateix instant. La fotografia està realitzada des d'un lloc on hi ha aigua, a la vora d'un llac, per exemple, aquí veiem la capa d'aigua. Hi ha molt de sol i arriba molta llum a la precipitació que tenim endavant, per tant, m'apareix un arc de Sant Martí principal molt lluminós, molt intens. Ja sabem que quan passa això és probable que aparegui el seu arc de Sant Martí secundari, que és aquest que estic assenyalant en aquests moments. I si a sobre tenim un segon focus de llum, el sol reflectit a la capa d'aigua, tenim aquest primer arc de reflexió, respecte al primer principal, i un tènue segon arc de reflexió per aquesta banda. La suma de tots ens ofereix una imatge bastant espectacular, suposo, de quatre arcs de Sant Martí a la vegada, però reals, i amb una explicació científica clara, no res extraordinari en quant a pseudociències, ni proves científiques per fer res. Simplement és dos focus de llum darrere de l'observador. Bé, no m'extendré més en l'art de Sant Martí, que ja prou misteris hem descobert només del primer fotometeor i encara em queda una llista bastant extensa. Bé, passaré ara a la família de fenòmens halo. Ja veureu que hi ha un bon grapat de fenòmens que anomenem fenòmens de la família halo. Per justificar-los, per explicar-los, ja no necessitem gotes d'aigua, sinó que aquests fenòmens es produeixen per la presència de cristalls de gel a l'atmosfera. No gotes d'aigua líquida, sinó aigua sòlida en forma de cristalls de gel. Introdueixo un altre concepte que sona molt espectacular, sublimació inversa. En realitat és molt simple, la sublimació inversa és el canvi d'estat de gas directament a sòlid. L'aigua és possible que passi de gas directament a sòlid, sense passar per la fase líquida. Quan això passa, els cristalls de gel que apareixen tenen formes molt diverses, gairebé tots en base hexagonal, però amb tota aquesta família i varietat que us presento a la diapositiva. Per explicar els fenòmens de la família halo,
bàsicament necessitaríem centrar-nos en els prismes i en les columnes, aquests que estan assenyalats amb un cercle vermell. La presència d'aquests cristalls de gel amb una orientació determinada, amb una concentració determinada en els núvols, m'expliquen tot el munt de fenòmens que ara us ensenyaré amb fotografies. Primer, aporto un esquema per mostrar-vos alguns dels membres de la família Halo. En aquest punt central estaria el Sol o la Lluna. Els fenòmens Halo necessiten la llum del Sol o de la Lluna i bàsicament tots es presenten amb el Sol o la Lluna centrats. Aquest punt tan petit seria el lloc on estaria el Sol o la Lluna i al seu voltant poden aparèixer totes aquests cercles o línies lluminoses. Bueno, els podríem descriure com, per exemple, el més freqüent, el halo de 22 graus. Aquest cercle complet que rodeja el Sol seria el halo principal. Halo, no arc de Sant Martí, tot i que té colors també separats com l'arc de Sant Martí. Tenim, per exemple, els parelis, pareli, que és un punt lluminós a la dreta o a l'esquerra del Sol. Tenim, per exemple, el cercle parèlic, que és una línia lluminosa que, partint dels parelis, s'extén a una banda o a l'altra. Tenim l'arc tangent superior, que serien aquesta mena de banyes que li surten a l'halo, per sobre de l'halo i tangent a l'halo. O tenim, per exemple, l'arc circumzenital, aquesta mena de rialla molt alta en el cel, com el seu nom indica, voltant al zènit, molt alta en el cel. En realitat, la família Halo és molt més extensa. Ara us presento només alguns fenòmens que ara sí que presentaríem tota una batalla amb una bateria de fotografies. Per exemple, començo amb el més freqüent. Bastant més freqüent que el simple arc de Sant Martí són els halos solars. Aquí el veieu com una anella lluminosa voltant. El Sol en aquesta ocasió està tapat. Aprofitem l'edifici de l'observatori per tapar la posició del Sol perquè no enlluerni massa ni a l'observador ni a la fotografia. I veiem com al seu voltant apareix aquest cercle lluminós on s'insinuen els colors de l'arc de Sant Martí. Són pàl·lids, però hi són. Amb un aspecte de cel, el cel en aquesta situació està completament cobert, però d'un tipus de núvol que deixa passar la llum del Sol. És a dir, la sensació de l'espectador és de dia assolellat, però hi ha una capa de núvols molt primeta, molt tènue, amb cristalls de gel que deixen passar clarament la llum del Sol i que produeix ombres. És a dir, podríem anar caminant i veure la nostra ombra en el carrer, perquè la intensitat del Sol és forta, però la presència dels cristalls de gel produeix aquest fenomen. En aquesta ocasió són les columnes hexagonals les que justifiquen la presència del fenomen. I columnes hexagonals amb una orientació determinada. Evidentment, en els núvols, les columnes hexagonals dels cristalls de gel no estan totes alineades de la mateixa manera, sinó que van oscil·lant d'una manera gairebé caòtica. Només les que es troben, les que passen momentàniament per la posició adequada, són les que m'envien un màxim de llum que jo veig com a observador a peu dret a terra. I les que m'estan enviant aquest màxim de llum van canviant contínuament perquè van movent-se, van variant-se la posició d'aquestes columnes de gel en els núvols. No estan quietes, no estan sempre en la mateixa posició, com és evident. Bé, aportem més imatges de halo solar complet. Clar, aquesta imatge és molt maca, molt significativa, però no sempre és complet l'halo solar. De la mateixa manera que li passa a l'arc de Sant Martí, que ja sabem que no sempre és complet, tots els altres fenòmens fotometeors tampoc no tenen per què ser sempre complets. Si només el tros de cel amb el núvol adequat, amb la densitat i orientació adequada dels cristalls de cel, ocupa una part de cel, en aquella part de cel potser veuré un tros d'halo. Però en determinades ocasions la capa de núvols és prou extensa com per completar d'una manera molt vistosa i intensa tot l'halo solar. Aquí tenim un altre exemple. Aquesta és una fotografia recent, també, de l'halo solar, completament tancat al voltant del Sol. Clar, per veure aquest fenomen és aconsellable tapar-se la llum del Sol directa amb la mà, amb un objecte, amb un edifici, amb un fanal, posar-te ulleres de Sol per mirar més còmodament al voltant del Sol. Però un cop fet aquesta precaució i agafat aquest hàbit de tant en tant, encara que el dia sigui aparentment assolellat, mirar el Sol, acabar veient halos solars és molt freqüent.
perquè són molt més freqüents, insisteixo, que un simple arc de Sant Martí. No és tan freqüent veure halo lunar. El fenomen es pot produir també perfectament amb la Lluna, però no és gaire freqüent. I no és gaire freqüent per una successió de factors que s'entén molt fàcilment. Per veure halo lunar necessitem una Lluna bastant plena, que ens faci arribar bastanta llum. La Lluna amb quart minvant no té prou llum, amb quart creixent no té prou llum. Quan és Lluna nova, evidentment, o gairebé Lluna nova, pues no té prou llum. Necessitem una Lluna bastant plena. Clar, dies amb Lluna plena o nits amb Lluna plena o gairebé plena en tenim poques al mes, la qual cosa pues, ja ens redueix molt la possibilitat de veure un halo lunar. Nit de Lluna bastant plena o plena amb el tipus adequat de núvols, amb l'orientació adequada de cristalls de gel, pues ja són dues coincidències que fan més difícil veure el fenomen. I a més, ha de coincidir que estem desperts, la qual redueix bastant la possibilitat de veure un halo lunar. Però un cop es veu, és molt més fàcil de veure que l'halo solar, quan el tens davant, perquè la Lluna no enlluerna. Amb la qual és molt més vistós, crida molt més l'atenció a l'espectador que no té coneixement del fenomen halo, el veure un halo lunar, perquè la Lluna és fàcil de mirar quan és plena i de seguida se'ns va la vista. I si en aquell moment hi ha un halo lunar, sí, salta molt a l'atenció. Amb diferència de l'halo solar, que quan el sol és molt lluent, poques vegades fem per mirar què hi ha al voltant del sol. Molt bé. Altres fenòmens de la família halo. El fals sol o pareli. Aquí el veieu, aquest puntet lluminós, el sol està aquí a l'esquerra de la imatge, clarament. Aquest puntet lluminós aïllat amb els colors de l'arc de Sant Martí, a la dreta de la Torre Collserola, és un fals sol, un pareli. Un pareli en aquesta ocasió tènue, amb poca intensitat. Ara en veureu algun exemple amb més intensitat. Bé, l'explicació dels parelis és també cristalls de gel, en aquesta ocasió plaquetes, orientades d'una manera horitzontal o majoritàriament horitzontal, i només aquestes, quan estan en la posició adequada, intensifiquen aquesta refracció, aquesta doble refracció que m'envia la llum a 22 graus a la dreta o a l'esquerra del sol, sempre a la mateixa distància quan apareixen els parelis. Bé, doncs, més imatges en aquesta ocasió d'un bon parell de parelis, ben intensos, ben intensos, ben vistosos, tant a la dreta com a l'esquerra del sol. I si s'hi fixen, aquí ja es pot veure fins i tot, fixeu-vos en aquest braç lluminós que arrenca del pareli dret i en aquest braç lluminós que arrenca del pareli esquerra. Això ja és un cercle parèlic, és l'inici d'un cercle parèlic, un d'aquells fenòmens que havíem vist a l'esquema inicial de fenòmens de la família halo. Molt més espectacular és aquesta imatge, és molt difícil veure falses llunes, ja no són parelis, són paraselenes. En aquesta ocasió tenim els dos paraselenes, aquest punt lluminós a la dreta i aquest punt lluminós a l'esquerra de la Lluna. La Lluna, encara que ho sembli, no era plena. Aquí sí que ho sembla perquè la part central de la imatge està ja cremada, perquè és una fotografia de llarga exposició. Era una Lluna bastant plena, però no plena del tot. Per tant, aportava molta intensitat de llum i afavoria el fenomen. I de nou s'intueix, suposo que ho podran veure, aquesta línia que uneix, molt tènue, que uneix les dues falses llunes, i que s'extén una mica tant a l'esquerra com a la dreta, que també seria un cercle paraselènic. És l'inici d'un cercle paraselènic. No pot ser parèlic perquè no és lluna. Ai, perquè no és sol, és lluna. Això és una combinació molt rara de veure. En aquesta ocasió sí que ho haig de destacar, molt raro de veure amb lluna, dos paraselenes i una mica del cercle paraselènic. En la següent imatge tornem a veure pareli i inici de cercle parèlic. Sempre dic inici perquè ara haurem de fer un exercici d'imaginació mental. Després crec que ho veurem una fotografia. El cercle parèlic complet, màxim, molt difícil de veure, no és només una arrencada de braç lluminós com aquí es veu, sinó que el cercle parèlic màxim és un cercle lluminós que, paral·lel a l'horitzó, va fent tota la volta al voltant del zènit per l'esquena de l'observador fins tancar-se a l'altre pareli. És a dir, fins completar la volta sencera, sempre paral·lel a l'horitzó. El més habitual de veure són les arrencades. Aquesta és la manera més habitual de veure el cercle parèlic, només un tros del cercle parèlic. Ja sabem que només un tros ja fa el fenomen, però no és el fenomen màxim.
Bueno, tenim una altra fotografia en què es veu un tros bastant llarg de cercle parèl·lic des de l'Observatori Fabra. En aquesta ocasió, el sol està darrere de l'espectador, el sol està darrere de l'espectador, aquí veiem Torre Collserola, aquí veiem la Torre dels Anemòmetres de l'Observatori, i aquesta línia lluminosa, amb el sol a l'esquena, amb el sol a l'esquena, paral·lel a l'horitzó, i que s'acabava aquí. És a dir, no tenia continuïtat, no continuava fins a arribar als parèl·lis com en fotografies anteriors, sinó que només els núvols que tenien la composició adequada per produir el fenomen estaven només en aquell punt del cel i no a prop de la posició del sol. La qual era una imatge bastant enigmàtica, perquè el fenomen es produïa bastant allunyat de la posició del sol en el cel i donava complexitat a l'hora d'interpretar-lo. En tenim més imatges. També, des de l'Observatori Fabra, el sol tapat per l'arbre es pot intuir d'una manera molt tènue, una mica de halo, espero que el puguin veure, es veu clarament un parèl·li, aquest punt intens de llum a l'esquerra de la posició del sol, que insisteixo, està per darrere de l'arbre, i es veu com arrenca el cercle parèl·lic i sembla que es faci tènue, però amb la següent imatge, tènuement, veiem com va passant per tot sobre de l'observatori. Tota aquesta línia, espero que es pugui veure, és molt tènue, tota aquesta línia és la continuació de la fotografia anterior, com el cercle parèl·lic bastant extens doncs intentava voltar tot el zenit paral·lel a l'horitzó, però no s'estenia gaire més enllà. És molt difícil realment que tot el cel estigui cobert pel cristall de gel adequat per produir el cercle parèl·lic. Nosaltres no hem tingut l'ocasió de veure el gaire extès, però per les xarxes sí que es poden trobar fotografies com aquesta, que mereix una explicació. Aquesta fotografia és d'aquestes càmeres que fan fotografia de tot el cel. És a dir, la vora de la fotografia és l'horitzó complet de l'observador. L'horitzó complet de l'observador i el punt central de la fotografia és el zènit, el punt més alt sobre el cap de l'observador. Veiem com, a una certa altura sobre aquest horitzó, hi ha el sol, aquí estaria el sol, i al seu voltant intuïm una mica el halo solar. El veiem molt petit perquè, insisteixo, és una fotografia de tot el cel complet, no d'un tros de cel. Per tant, s'intueix una mica el halo solar, però en aquest punt, des del parèl·li esquerre, sí que es veu clarament una línia lluminosa que, paral·lela a l'horitzó, va completant tot, pràcticament tota la volta fins gairebé arribar a l'alt extrem del sol. Això seria un cas molt excepcional i gairebé complet del cercle parèl·lic, molt difícil de veure. Però he considerat interessant mostrar-lo en aquesta imatge. Tornem, per tant, a imatges des de l'observatori i anem avançant en fenòmens. Us mostro l'arc tangent superior. Aquest arc com una mena de banyes que, de manera tangencial a l'halo, perquè aquí veiem un halo, un tros d'halo que envolta la posició del sol, doncs per dalt apareixen aquesta mena de banyes o d'ales, que és un arc tangent superior. D'acord? Que a mesura que el sol va pujant, les ales de l'arc tangent superior van baixant. Té un moviment que va baixant i quan el sol està molt amunt ja és impossible veure que es formi un arc tangent superior. Necessitem que estigui el sol molt baix en l'horitzó per tenir la màxima altura de les ales d'aquest fenomen i, per tant, que sigui molt visible i no només molt tangencial a l'halo solar. Continuo avançant en fenòmens i us presento l'arc circumzenital. Arc circumzenital, aquesta mena de rialla, també arc de Sant Martí, com rialla, molt alt. Aquesta fotografia, utilitzo el pluviòmetre de l'observatori per tapar-me la posició del sol. El pluviòmetre de l'observatori és un objecte que es troba a 1,5 metres d'altura, per tant, més baix que, per exemple, jo mateix m'haig d'ajupir per posar-me gairebé a sota del pluviòmetre i enfocar la càmera molt cap amunt, molt cap al zènit, per veure a prop del zènit com apareix l'arc circumzenital. D'una manera molt tènue, per tant, intento que el sol no enlluerni la càmera, ni la càmera ni l'observador, per poder distingir millor aquest fenomen tan tènue. En una altra fotografia, també des de l'observatori, veiem aquí l'edifici de l'observatori amb la cúpula, aprofitem el parallamps de l'observatori per tapar-nos la posició del sol que queda en aquesta part inferior i molt amunt, apareix de nou aquesta rialla, aquest somriure amb l'arc de Sant Martí al voltant del zènit que quedaria més o menys per aquesta posició, molt amunt. Molt curiosa també és aquesta fotografia, també des de l'observatori, molt a prop de la façana de l'observatori, un contrapicat,
per enfocar molt amunt i casualment només en un tros de cel hi ha una massa nuvolosa prou ben col·locada i amb bons cristalls per generar just allà l'arc circumzenital, aquesta rialla que torna a aparèixer aquí. En l'únic tros de cel que té núvols en aquella part de la fotografia, també això és molta casualitat. Mireu, en aquesta ocasió vam tenir la fortuna de poder captar-la i a més bastant intens, per ser un arc circumzenital és molt intens, doncs, perquè es veu bastant bé, doncs, bueno, una bona captura. Molt bé, un altre fenomen diferent. Us explico aquesta imatge. Aquí tenim la posició del Sol. Amunt sobre l'observatori, ja coneixeu, s'intueix l'halo solar, un tros d'halo solar, el primer fenomen de la família halo que us he presentat. Doncs aquí apareix, aquí sota, molt a baix, per on estic indicant i amb una certa continuïtat per l'altra banda, aquest arc circumhorizontal, un arc circumhorizontal molt baix, respecte a la posició del Sol, molt més a baix que la posició de l'halo, amb els colors de l'arc de Sant Martí ben distingits, però molt baix. El Sol ha de tenir bastanta altura, ha d'estar molt alt per poder formar en alguna ocasió aquest arc tan estrany, com el seu nom indica, és sempre horitzontal i paral·lel a l'horitzó. Es presenta molt poques vegades, és un fenomen realment molt difícil de veure. En alguns llocs es coneix, mal anomenat, com el arco de fuego, arco iris de fuego, li diuen en castellà. No ho he sentit mai en català, arc de Sant Martí de foc. És un fenomen de la família halo perquè no utilitza gotes d'aigua. Els arcs de Sant Martí sempre s'originen amb gotes d'aigua i els fenòmens de la família halo sempre amb cristalls de gel. I per tant, això no és un arc de Sant Martí, és un altre membre de la família halo. Un altre membre de la família halo són els pilars de sol. Els pilars de sol són unes línies, unes columnes lluminoses que apareixen just a sobre de la posició del sol, més freqüent poc abans de sortir el sol o just en l'instant posterior a haver sortit el sol. En aquesta primera fotografia, la que us mostro ara, el sol encara no havia sortit. Estava just a punt de sortir, però encara no havia sortit i ja vèiem per sobre d'ell clarament aquest pilar lluminós. Molt més clar, per exemple, en la següent fotografia, on el sol aquí sí que ja ha sortit, però per sobre d'ell i separat d'ell, no necessàriament enganxat a ell, pot ser que sigui enganxat a ell, que ja aparegui el pilar de sol, perquè depèn de la distribució en el cel dels cristalls de gel adequats per produir el fenomen. Això seria un pilar de sol incomplet, perquè en aquest tram d'aquí no hi ha els cristalls de gel adequats per produir-lo i bastant amunt del sol sí que n'hi ha aquests cristalls de gel. I com que ja sabem que els fenòmens òptics, els fotometeors, no sempre es mostren en la seva màxima representació, ens permet identificar un pilar encara que la columna no estigui enganxada al sol, tot i que el pilar màxim començaria enganxat a la posició del sol. Bé, tots aquests fenòmens us els he presentat gairebé separats. En alguna fotografia sí que hi havia parèlis i cercle parèlic, però en algunes n'hi havia halos, en altres n'hi havia arc tangent superior, en altres estaven separades. És la manera més freqüent de veure'ls. És difícil veure's tots a la vegada. I més a les nostres latituds, on depenem dels cristalls de gel, dels núvols, per produir els fenòmens de la família halo. Necessitem núvols alts, cirrus, cirrostrats, amb unes altures 8, 9, 10 quilòmetres on és freqüent tenir temperatures negatives i on es produeixi la sublimació, aquell canvi d'estat de gas a cristall en forma de cristalls hexagonals. Però hi ha latituds en la Terra on és freqüent que tinguin cobertura de neu a Terra i la cobertura de neu són cristalls de gel. I aquests cristalls de gel poden ser aixecats pel vent i envoltar l'observador d'una manera directa, no llunyana, com és el nostre cas, en forma de núvols, sinó envoltar l'observador perquè simplement és neu aixecada pel vent. En aquests llocs on és possible tenir neu aixecada pel vent de manera espontània, freqüent i regular al voltant de l'observador, es poden produir tots els fenòmens òptics a la vegada i d'una manera extraordinàriament intensa, vistosa. La gent que pot fer aquest tipus de fotografies, que evidentment no està feta des de l'Observatori Fabra i difícilment crec que mai pugui fer una fotografia d'aquestes,
diuen que tenen la sensació de poder tocar-los, aquests meteors. S'estan produint a pocs metres davant d'ells, perquè realment s'estan produint en cristalls de gel que tenen al voltant seu, que els està aixecant el vent de manera espontània diverses hores al dia. Per tant, tenen molta més probabilitat de veure amb intensitat i amb freqüència aquest tipus de fenomen. I aquí es teniu pràcticament tots els que he dit i algun més, tots sumats amb una imatge molt espectacular. Pues deixo en aquest punt els fenòmens de la família Halo, que són molt extensos, per entrar en altre tipus de fenòmens òptics similars, s'assemblen, però no són exactament el mateix. Em refereixo a les corones, corones solars o corones lunars. Bé, si fa una estona us he presentat els halos solars com aquelles anelles lluminoses al voltant del Sol, la corona la definim com un disc lluminós al voltant del Sol o de la Lluna. És a dir, el fenomen corona comença just allà on acaba la vora de l'astre, per tant, difícil de veure, perquè on acaba la vora del Sol és difícil de veure a simple vista, i s'extén amb un radi variable, no sempre el mateix. Gran diferència amb els halos o tots els fenòmens de la família halo, que les seves amplituds sempre són angulars, sempre són les mateixes. En canvi, les corones, no. Les corones solars o lunars poden ser més extenses o més curtes. Tenen un radi variable, que pot variar fins i tot amb el pas de les hores. En aquesta ocasió, en aquesta primera imatge, el que veiem són dues corones. Una primera, les corones solars o lunars sempre acaben amb la faixa vermellosa. Aquesta primera corona, molt propera a la posició del Sol, he tornat a fer servir el pluviòmetre de l'observatori per tapar-me la posició del Sol i veure just el que hi ha al seu costat, i una segona corona, aquesta de radi major, que també acaba d'una manera molt més feble amb una faixa vermellosa. D'acord? Tornaríem a veure algo similar en la següent imatge. Costa una mica de veure, potser aquí hi ha la posició del Sol tapada per un avet, i aquí apareix, acaba una primera corona i molt més tènue en aquesta posició acaba una segona corona. També la següent imatge, el mateix. Aquí ja directament no ens tapem el Sol amb cap objecte perquè bueno, ja hem adquirit prou destresa amb la càmera de fotos per fer fotografies sense cremar la imatge i veiem aquesta primera corona ben clarament delimitada i una segona molt més tènue que va per aquí. Acabaria per, més o menys per aquesta banda, sempre molt més tènue. Per explicar les corones, la formació de corones solars o lunars, no és necessari que hi hagi cristalls de gel en les núvols. Amb cristalls de gel passa, però amb gotes d'aigua també. El fenomen que explica les corones és la difracció de la llum. La difracció de la llum és, bueno, és un comportament de la llum com a ona que quan passa per la vora d'objectes molt petits, com poden ser les microgotes d'aigua dels núvols o els cristalls de gel dels núvols, quan passen a la vora d'objectes molt petits, generen aquest patró d'interferències on hi ha zones de màxims, zones de mínims, zones de màxims de llum i zones de mínims al voltant de l'objecte que ha generat aquest patró de difracció. En el qual això, vist a través de gotes d'aigua o de cristalls de gel, veuríem la posició del Sol i màxims i mínims de llum al seu voltant, depenent del color, perquè cada color es difracta d'una manera diferent, per això els colors vermells acaben a les vores de les corones, perquè tenen un patró diferent que la resta de colors al voltant del Sol o de la Lluna. Per tant, el radi de les gotes o les mides dels cristalls de gel d'aquests núvols que deixen passar la llum del Sol o de la Lluna són les que determinen el radi de la corona, si és més ampla o és més estreta. De la manera que les gotes més grosses, que són gairebé macroobjectes, ja no produeixen difracció i no hi ha corones al voltant de gotes grosses. Han de ser gotes molt petites. Només els objectes molt petits, gotes d'aigua, cristalls de gel molt petits, són els que produeixen difracció. És el mateix fenomen que tots vostès poden veure a través d'un vidre, quan miren un fanal a l'exterior del carrer, a través d'un vidre de casa que està entelat. Quan el vidre comença a entelar-se, molt al principi d'entelar-se un vidre a l'hivern, les gotes són molt uniformes en tamany i són molt petites. I quan veiem un focus de llum al carrer a través d'aquest vidre acabat d'entelar, el podem entelar instantàniament tirant el nostre BAF, doncs podem veure
corones al voltant dels fanals o de les llums del carrer. En canvi, si ja fa molta estona que els vidres estan entelats, les gotes s'han anat combinant i són gotes de tamanys diferents i de mida grossa, ja no hi ha difracció, ja no es produeix el fenomen. I ja comencen a caure gotes a través del vidre. Ho podem notar, ho hem experimentat moltes vegades. Només al principi de l'entelament, quan hi ha gotes molt homogènies i de radi molt similar, és quan la corona és molt més nítida, al voltant d'aquests objectes que estan a l'altra banda del vidre. Molt bé, anem a entrar en una part una mica misteriosa de la ponència, presentant l'aspecte de Brocken i la glòria. L'aspecte de Brocken i la glòria. Aquesta primera imatge, tenim les dues coses. L'aspecte de Brocken seria aquesta mena d'ombra humanoide, ara explicaré el que és, i la glòria seria aquesta anella lluminosa que acaba amb una vora vermellosa que ens hauria de fer recordar la corona que acabem de veure. Aquesta anella lluminosa al voltant, en aquest cas de l'ombra, i que acaba amb la vora més vermellosa. Molt bé, us explico com està feta aquesta imatge. Això està fet des de l'Observatori Fabra, una nit de boira, boira molt espessa, una boira molt espessa. Van pujar a la terrassa de l'observatori amb una llanterna potent, una llanterna no d'aquestes de... sinó llanternes potents. I posem la llanterna darrere del fotògraf i contemplem l'ombra projectada a la boira del fotògraf. Aleshores, l'ombra projectada a la boira és el que se'n diu aspecte de Brocken, però resulta que al seu voltant apareix aquesta anella misteriosa que s'anomena glòria, que no és més que la llum reflectida per la pròpia boira, que quan torna a l'observador es difracta, com li passava abans a les corones, i mostra el mateix patró d'anella lluminosa al voltant, en aquest cas de l'objecte central, que no existeix, és una ombra. M'explico? Vale, això seria un aspecte de Brocken i una glòria, entre cometes, semiartificials. La boira sí que és natural, però la llum en aquest cas és artificial. Bueno, en aquesta ocasió també, però aquí es veu més clarament que ens trobem a la terrassa de l'observatori. Això és la terrassa de l'observatori. Aquí baix, amb les llums que hi ha al jardí, aquí tenim una part de l'estació meteorològica, aquí estaria l'entrada a l'observatori i tornem a estar amb el mateix patró. Boira espessa, llanterna per darrere que il·lumina aquí una part de la barana de la terrassa, ho veiem clarament il·luminada perquè li ve llum des del darrere de l'observador, i en aquest cas només el cap de l'observador i al voltant, doncs ara molt clarament aquesta anella lluminosa que acaba amb una vora vermellosa. Vale? Aprofitant, això sí, llum artificial. Va costar molt aconseguir la fotografia natural, amb l'aspecte de Brocken natural, però la tenim, la vam aconseguir a l'Observatori Fabra. És a dir, vam arribar a tenir un dia on hi havia boira al voltant de l'observatori, aquí podeu reconèixer Torre Collserola, Torre Collserola en aquest punt, boira al voltant de l'observatori, però no massa espessa, prou com perquè deixava passar la llum del sol que ja teníem alt a la nostra esquena. I aquesta llum projecta l'ombra de l'observador, això d'aquí és l'ombra de l'observador projectada a la boira, i al seu voltant l'anella lluminosa amb els colors vermellosos al voltant, la glòria. Seria l'aspecte de Brocken, seria l'ombra projectada, i l'anella lluminosa al voltant, la glòria. És una combinació difícil d'aconseguir a l'observatori, molt fàcil d'aconseguir en alta muntanya o amb avió, perquè és freqüent tenir a sota, si feu alta muntanya, o no cal que sigui l'Himàlaia, només anant a la Pica d'Estats, tenint 1.000 metres d'altura, 1.500, és fàcil tenir núvols per sota, i si ja ha sortit el sol, aconseguir veure projectada la vostra ombra en aquell mar de núvols que teniu a sota. Aquell mar de núvols són gotes d'aigua, per tant es torna a produir el fenomen de la refracció de la llum que torna cap a l'observador, al voltant de la seva ombra veurà aquesta anella lluminosa que, per qui no tingui un coneixement científic doncs potser una mica elevat, doncs ho podria atribuir a aparicions marianes i aquest tipus d'històries que es poden produir amb aquesta combinació que realment és molt espectacular de veure. Insisteixo, si feu muntanya o aneu amb avió i teniu núvols a sota, en avió és molt fàcil, molt freqüent, veure l'ombra de l'avió projectada en els núvols i al seu voltant l'anella lluminosa corresponent, amb la vora més vermellosa. Molt bé,
Vaig acabant, vaig enfocant ja la part final. Ja deixo, ja he deixat fa estona els fenòmens de la família Halo i les corones. Ara entrem en fenòmens que s'expliquen també per difracció de la llum, com he explicat les corones, però una difracció molt heterogènia. Aquestes coloracions nacarades, violades, verdoses, blavoses, que apareixen en núvols a vora de la posició del sol, s'anomenen irisacions. Aquí en tenim altres exemples. Veieu aquestes zones nacarades, blavoses, violades, per aquí també. Aquest núvol estava a prop de la posició del sol i en ocasions agafant aquesta color. També per difracció, però una difracció molt heterogènia, no pas homogènia com en les corones, que són molt ordenades. Vaig avançant per presentar-vos l'arc anticrepuscular. Mireu, l'arc anticrepuscular es coneix com arc anticrepuscular quan en aquesta fotografia que us mostro, el sol ja s'ha post per darrere de l'observador. El sol ja s'ha post per darrere de l'observador i apareix, ara ho indico aquí amb aquesta línia, vull que veieu la discontinuïtat entre una zona d'ombra projectada al cel i una zona amb un color rosat que hi ha just per sobre. Aquesta zona de... Perdoneu. A veure, aquí. Aquesta zona d'ombra que hi ha per sota de la línia és l'ombra de la Terra projectada a l'alta atmosfera. A mesura que el Sol ja s'ha post per darrere de l'observador, comença a projectar l'ombra de la Terra cap a l'alta atmosfera. La zona vermellosa o de color rosat que hi ha per sobre és una zona on encara li arriba llum solar directa. Nosaltres no veiem el sol, però el sol encara pot il·luminar zones de l'alta atmosfera quan ja està molt baix per darrere de la nostra esquena, molt baix a l'horitzó. I aquesta ombra va pujant a mesura que el sol cada cop està més baix a sota de l'horitzó. El que veiem aquí és només la meitat de l'arc anticrepuscular, perquè com a arc que és, diguéssim que de l'esquerra de la foto, cap a l'esquerra de la foto, l'arc comença a baixar, a buscar l'horitzó. És un arc. Aquí només li veiem la part dreta, indicada amb aquesta baixada, amb aquesta línia que baixa. Però per l'esquerra també baixaria a buscar l'horitzó, perquè el que està pujant és una ombra en forma d'arc cap a dalt. D'aquesta manera seria molt fàcil debatre els terraplanistes, perquè no és possible un arc anticrepuscular si la Terra és plana. Si la Terra és rodona, sí, l'ombra és aquest arc que va projectant-se cap a l'alta atmosfera a mesura que el Sol va baixant. Si la Terra fos plana, això no tindria explicació. I sí que ho té a peu dret, sense fer gaire complicació, només veure la posta de Sol, instants després de la posta de Sol, dies amb molt bona visibilitat. Els dies enterbolits no. Els dies amb molt bona visibilitat i amb un cel molt clar, evidentment sense nuvolositat, és bastant fàcil veure l'arc anticrepuscular. Evidentment, a la posició contrària, per on s'està produint el crepuscle, on s'està posant el sol, o per on està sortint el sol, perquè quan poc abans de la sortida de sol també és possible veure arc anticrepuscular al punt contrari a la sortida de sol, instants abans de que surti el sol. Bé, en el crepuscle també podem tenir raigs crepusculars. Poc abans de la sortida de sol, aquesta imatge poc abans de la sortida de sol, el sol encara no ha sortit, ja està il·luminant una part de l'atmosfera, però molt a prop de l'horitzó tenim núvols. I aquests núvols estan interceptant la llum solar i estan projectant la seva ombra engrandida per la perspectiva, de manera que ens fa veure aquestes zones de llum i ombres. Les ombres són les zones on hi ha intercepció de llum per part del sol. D'aquests núvols que estan a l'horitzó, d'aquest núvol que està a l'horitzó, aquest és un núvol de tempesta, molt llunyà a l'observatori. Un núvol molt gran, però molt llunyà a l'observatori. Només li veiem la part més elevada. La major part del núvol està per sota de l'horitzó. És un núvol molt gran. I tot això, tota aquesta zona d'aquí és la seva ombra, projectada en perspectiva. I aquest feix de llum és el sol que es pot colar per aquest puntet d'aquí. Entre aquest núvol i aquest núvol es cola un feix de llum que es projecta cap al cel d'aquesta manera, mirant cap al crepuscle poc abans de la sortida de sol. Poc pot passar el mateix en direcció contrària, amb el raig anticrepuscular. És una foto amb poc contrast, espero que es pugui distingir bé. Estem a l'esquena del sol, el sol ja s'ha post. El que veiem aquí un cop més, aquesta zona fosca, és l'arc anticrepuscular que he explicat abans, i per sobre d'ell la faixa vermellosa, rosada, que és la zona on encara li arriba llum del sol. Però si a més d'arribar llum del sol hi ha núvols pel mig, el que es projecten són
feixos de llum i ombres en perspectiva cap a l'arc anticrepuscular. M'explico? Per tant, són raigs anticrepusculars. Aquesta és la definició o exemples dels raigs anticrepusculars i crepusculars clàssics. En època moderna, l'Organització Meteorològica Mundial ha ampliat la definició de raig crepuscular de manera que no cal que el sol estigui en el crepuscle, sinó que amb un sol que acaba de sortir, per tant, sol ja ha sortit, la presència de núvols, clarament, per sobre de l'horitzó, clarament, amb aquestes ombres projectades cap a l'atmosfera i aquesta zona il·luminada pel sol, és el mateix fenomen, però no s'ha produït el crepuscle. Però com que és el mateix fenomen, la OMM ja el reconeix, aquest fenomen també, com a raig crepuscular, encara que no sigui crepuscle. El simple feixos de llum a través de núvols ja és raig crepuscular, encara que no sigui crepuscle. És, diguéssim, com una novetat en la definició de raig crepuscular. Jo us he presentat primer els clàssics, ara us presento ja visions més modernes, més normals, de raig crepuscular o de raig anticrepuscular, com seria en aquesta ocasió. Veiem que el sol encara no s'ha post perquè el tenim a l'esquena de la fotografia il·luminant clarament la ciutat de Barcelona. No és ni de bon tros la posta de sol, el sol encara està ben alt, però hi ha núvols pel mig a l'esquena de l'observador i aquests núvols projecten feixos de llums i ombres sobre el mateix mar en perspectiva. No és el crepuscle, però és el mateix fenomen i també són raigs anticrepusculars en aquesta ocasió, encara que ja no cal que sigui el crepuscle perquè es produeixi. Molt bé, i ja estic acabant. Ja acabo amb un fenomen bastant freqüent també, els miratges. Els miratges també són fenòmens, també són fotometeors. Tots vostès haureu tingut experiència de miratges superiors circulant per carretera, amb una carretera llarga i recta a l'estiu, i amb un cotxe que ve en la distància molt lluny, veiem la seva imatge directa i el que sembla la seva imatge reflectida en l'asfalt, com si tingués aigua aquest asfalt. Això és un miratge clàssic d'estiu, miratge inferior, perquè la imatge està per sota de la directa. En ocasions podem tenir el contrari, una imatge per sobre de l'objecte. He volgut aportar una imatge curiosa, un de tants albiraments de Mallorca que podem fer des de l'Observatori Fabra. Aquí teniu el perfil de l'illa de Mallorca, clarament distingit a l'horitzó de Barcelona. Això és la bocana sud del port de Barcelona, que veiem Torre Calatrava, el Palau Sant Jordi. El fet de que es vegi Palau Sant Jordi em fa transmetre la idea de que no cal tenir un instrument que m'ampliï la imatge, uns binocles, uns prismàtics, un telescopi per veure Mallorca. Des de l'Observatori Fabra es veu fàcilment el Palau Sant Jordi. És prou gran. Quan les condicions de visibilitat són adequades per veure Mallorca, Mallorca és gairebé tan gran o més que el propi Palau Sant Jordi. Amb la qual cosa, quan les condicions són òptimes, Mallorca és clarament visible des de l'Observatori Fabra. No és petita, és gran. La quantitat d'illa que es pot arribar a veure sense necessitat de fenòmens òptics estranys és gran. En aquesta ocasió he colat Mallorca perquè en aquest punt de la imatge, si us fixeu, hi ha una mica de miratge superior. Hi ha una part de la illa com separada de la pròpia illa, just per sobre d'aquest pic. Per tant, és un miratge superior. Per sobre de la imatge original hi ha un tros d'imatge separat. Miratge per sobre. Bueno, he volgut acabar d'aquesta manera curiosa d'albirament de Mallorca, bastant freqüent. Mallorca es veu bastant freqüent des de l'Observatori Fabra, però amb miratge és molt infreqüent. I cola molt bé amb aquest final de ponència sobre fotometeors, incorporar un miratge superior amb l'illa de Mallorca. Moltes gràcies per la vostra atenció. Unes fotografies molt maques i curioses, perquè no esperem veure aquestes imatges freqüentment. Sí que hem vist algun halo i tal, però no és habitual de que ens fixem en aquests fenòmens i són molt curiosos. Ara passaríem, si un cas, a donar la veu. Sí. Perdoneu, que estava amb el micro una miqueta separat. Ara passaríem a donar la veu als oients, tant presents com via xat,
perquè puguin fer les preguntes adients. El que passa és que baixaré per poder passar el micro a la persona que vulgui fer la pregunta. Doncs, moltes gràcies, Alfons. Ja ens coneixem fa molts anys. Jo soc Jordi Núñez, director de l'Observatori Fabra. I volia, més que res, més que una pregunta, dir que si podies fer una... Bueno, tinc sí realment una pregunta, i és si el fet de veure Mallorca és una visió directa o bé una visió que està ajudada per un fenomen també atmosfèric, com seria, bueno, o foto, si vols, que seria, diguéssim, l'aixecament del fons. I també aprofito perquè, tot i que jo ho sé, perquè ho hem parlat moltes vegades, que poguessis... No et dic quantificar, no? Però almenys fer quatre idees sobre com captes totes aquestes imatges, quantes hores, tu cometes de vigilància, han suposat. Com els pilots que diuen tinc 10.000 hores de vol, doncs quantes hores de vol tens per captar aquestes imatges? Bueno, aviam. Pel que fa a l'albirament de Mallorca, jo estic bastant convençut al 105% de que hi ha visió directa de Mallorca des de l'Observatori Fabra. Diverses raons em fan arribar a aquesta conclusió. La primera és la quantitat de vegades que es veu Mallorca. És a dir, a grans trets estadísticament podem veure Mallorca entre 30 i 40 cops l'any. Clar, si hem d'esperar una situació de refracció de llum que elevi la illa de manera adequada per veure-la, tantes vegades seria per mi sospitós. Un altre factor important és la estabilitat i la quietud amb la que es veu la illa quan el perfil de l'illa quan es veu. És a dir, si fos un fenomen de refracció, el perfil seria molt turbulent, molt mogut, molt variat. En canvi, fem timelapse de Mallorca, perquè jo he arribat a fer timelapse de Mallorca, movent la càmera de dreta a esquerra i la imatge de la illa és perfectament estàtica. Només en algunes ocasions, i aquesta fotografia d'avui és una d'elles, sí que es veu clarament la intervenció de la refracció, perquè en aquesta ocasió la illa està molt deformada verticalment respecte al perfil clàssic que li conec per experiència. Aquí hi ha un perfil molt deformat. En aquesta ocasió era molt més gran del normal, però precisament atenent a l'experiència del com es veu normalment. Hi ha un tercer factor. És relativament fàcil trobar simuladors per internet, que et generen el teu horitzó ideal segons la teva posició sobre un punt del mapa. I et genera què és el que hauries de veure al voltant. Quines serralades, quins pics, quines muntanyes, sense tenir en compte cap fenomen òptic, visió directa. Bueno, doncs, quan tu entres en aquest simulador, et situes a l'Observatori Fabra i et genera l'horitzó ideal, et surt perfectament reflectit el mateix perfil de Mallorca que estem acostumats a veure. Per tant, hi ha un seguit de factors que ens fan concloure que és visió directa. D'una altra banda, quant de temps s'ha d'invertir per veure tots aquests fenòmens? Aviam, jo treballo a l'Observatori Fabra 8 hores al dia i 8 hores al dia sóc observador. No estic 8 hores al dia fora. Evidentment, tinc altres feines de despatx que s'han de fer, però tinc multitud de motius per sortir molt freqüentment a fora. Evidentment, quan hi ha un episodi singular, tempestes, el que sigui, estàs més a fora que a dintre. Però jo ja he incorporat a la meva rutina de treball sortir freqüentment a fora, fora de les hores que estem obligats a fer observació, perquè tenim unes hores determinades per fer observació completa, instrumental, visual, però la majoria de fenòmens es produeixen entre hores, en qualsevol moment. Per tant, simplement és incorporar una actitud que, com a aficionat a la meteorologia, que sóc abans d'arribar a l'Observatori Fabra, i és una afició que comparteixo amb molta gent, aquesta actitud la tenim incorporada des de la nostra infància a la nostra rutina diària. És a dir, mirem contínuament el cel amb qualsevol excusa. És un gest molt fàcil de repetir i a l'Observatori Fabra molt gratificant de fer, perquè aquest gest l'incorpores panoràmica, l'incorpores amplitud, l'incorpores un cel molt, molt ampli i és molt més freqüent acabar veient fenòmens com aquests i, abans que veure'ls, aprendre'ls. Jo he après molt, molt més a l'Observatori Fabra que en els llibres. En els llibres
em donen idees i intuïció de com són els fenòmens, però els llibres al final també t'acaben aportant unes imatges determinades, com les que jo he aportat avui, que la realitat és molt més variada. Hi ha intensitats diferents, hi ha lluminositats diferents, hi ha núvols pel mig, hi ha fenòmens complets o parcials, i això ho acabes aprenent amb l'experiència de treballar en un lloc que et demana observació, però sobretot amb l'actitud vital d'estar contínuament mirant el cel amb qualsevol excusa. I amb aquest rerefons de coneixement, per a, en un moment determinat, en qüestió de segons, ja t'has fet una idea de si la nuvolositat que hi ha és procliu per generar un tipus de fenomen o no, i per tant surts més sovint o mires més sovint, i per tant és una actitud que porto incorporada a la meva vida sempre que estic despert, no només a l'observatori. Jo voldria fer un comentari, és a dir, i després us diré un parell o tres de preguntes. El comentari és que l'Institut d'Estudis Catalans l'any passat va finançar un projecte de recerca amb en Jordi Mazón sobre precisament sota quines condicions s'estudia el virar Mallorca des del Fabra. Correcte, el Jordi Mazón, el seu estudi el fa en base a la base de dades del viraments de Mallorca de l'Observatori Fabra, i per tant estem molt orgullosos de poder contribuir amb observació no instrumental a un estudi científic seriós. Vale, llavors les preguntes, és a dir, són diferents tipus. Quin tipus de càmera fa servir? És una càmera fotogràfica normal o una especial? O... No, és una càmera reflex normal de gamma mitja. Gamma mitja, no és necessari una càmera de gamma professional, no. Perquè el que cal és la constància i el rigor a l'hora de fer observació. Sí que és veritat que he après tècniques de composició, tant de composició fotogràfica com d'apilament de fotografies per aconseguir panoràmiques més amples i poder introduir fenòmens molt grans, com els halos, en una única fotografia, que abans pues, no sabia fer-ho simplement, i l'experiència m'ho ha permès fer, aprendre a treballar software per apilar fotografies i aconseguir fotografies més interessants. Però la base és una càmera reflex normal, de gamma mitja, amb objectius. Els objectius, jo em vaig deixar aconsellar per un professional de la fotografia, perquè segons es veu, jo no sóc fotògraf, jo sóc meteoròleg, l'objectiu és molt més important que el cost de la càmera per aconseguir bones fotografies, i en els objectius sí que vaig fer una despesa potser una mica més seriosa. Això, qualsevol professional de fotografia t'aconsella un parell d'objectius segons el que vulguis veure, quines són les qualitats més bones. Aquí és on vaig fer una inversió important. El cost principal de la càmera és una reflex de gamma mitja, no diré marques, però marques conegudes que fàcilment es poden trobar per a qualsevol botiga o qualsevol botiga online. Vale. L'altra pregunta que volia fer és, considereu les aurores boreals com a meteors? Sí, sí, sí. És possible que n'hi hagin a Barcelona? O... Sí, n'hi ha hagut. N'hi ha hagut albiraments. Jo no he tingut ocasió de veure-ho, però sí que hi ha documentació. Al mateix observatori, molts anys enrere, hi ha anotació manual d'haver vist una aurora boreal i està contemplat com a fotometeor, precisament. Si no, potser no l'he incorporat, el fet de no pensar-hi per no tenir potser un testimoni directe seria aquest error meu. Però l'aurora boreal està admès com a fotometeor i com a observació meteorològica. En el cas que la veiem, hauríem de prendre nota. I per acabar, una que pot ser de broma i no t'ofenguis. El rayo verde existeix? El rayo verde existeix, sí. I és una de les assignatures pendents que encara em queden de l'observatori. Jo, per sort, sempre treballo amb la mentalitat de pensar que les millors fotografies encara estan per arribar. Jo tinc dècades, espero, per poder-les captar. I el rayo verde és un fenomen, un fotometeor conegut, clarament, no és una cosa estranya. És relativament fàcil de poder-lo captar, potser no amb l'equip que jo encara disposo per fer les fotografies, però no és una cosa de ficció ni és una història inventada. És un fenomen molt curt, molt poc vistós, que necessites un zoom molt potent per poder captar aquell mig segon que es produeix. No és un fenomen panoràmic, ni ampli, ni durador. És una cosa molt curteta que dura molt poca estona en un tros de l'horitzó molt petit, just en l'instant de la sortida de sol. Gràcies. M'he donat compte, i és veritat que ho he vist ara,
que el Joan Esteve pregunta exactament el mateix, al xat. O sigui, ja dono la pregunta per resposta. No hi ha cap altra pregunta al xat? No hi ha cap altra pregunta al xat? No sé si algú teniu algun comentari més. Sí, per aquí sí. Hi ha algun altre present que vulgui fer alguna pregunta? No? No? Doncs tornem a donar les gràcies al Alfons Puertas per les seves fotografies i per les explicacions rebudes. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i moltes gràcies també als que han assistit via Zoom o via YouTube. 13 persones. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. Bon vespre.